Hola, avui us recomanem aquest llibre que es diu Xispes, de l'escriptor Manuel Rivas. Manuel Rivas és un escriptor gallec en obres molt importants com Mujer en el baño, El lápiz del carpintero o Los libros arden mal, que aquesta és una obra considerada molt important dintre de la literatura galega. Manuel Rivas va començar a la premsa fent articles i reportatges i aquests articles i reportatges estan reunits en aquest llibre que es diu El periodisme és un cuento. En aquest recopilatori es pot veure com transmet la realitat dels fets amb un llenguatge ric de recursos i ple de figures literàries com pot ser les al·legories o les metàfores. I és el que passa a Xispes. Xispes és una divertida al·legoria del món modern i una visió crítica de temes tan actuals i reals com les xarxes socials, les noves tecnologies, les modes o la fama i la seva relació amb l'art. És un llibre aquest que el recomanem no només pel que diu, sinó pel com ho diu. En aquest com es poden beneficiar, a més del jove lector, els docents a l'hora d'explicar què és una al·legoria, una metàfora, la importància dels sinònims en un text. En fi, Xispes pot ser la cruïlla, el punt de trobada, el retrobament, entre els docents de llengua i literatura i els alumnes adolescents. Espero que us agradi. Gràcies.